Hola, el meu nom és Lledó i sóc estudiant de grau de traducció i interpretació. He realitzat la meva estada de pràctiques Erasmus a la UGent, a la Universitat de Gant, Bèlgica, i vaig saber de la possibilitat de fer així les pràctiques gràcies a l'Excel que ens compartirem a través de l'aula virtual com va arribar l'hora de triar l'empresa on volíem fer les pràctiques. Una volta vaig estudiar les empreses, em vaig decantar per la UGent, ja que m'oferia no sols la branca de docència, és a dir, ensenyament d'espanyol com a llengua estrangera, cosa que m'atrau molt, sinó també la possibilitat de fer pràctiques de traducció audiovisual, ja que he hagut de fer transcripcions i correcció d'audiodescripcions. Una volta vaig tindre clar que volia fer aquestes pràctiques, em vaig posar en contacte amb el professor Frederic Jaume per demanar-li opinió i em va recomanar que les fera, ja que tota la gent que ha vingut ha estat molt satisfeta i li vaig fer cas. Aleshores va posar en contacte amb la coordinadora del Departament d'Espanyol de la UGent i em van dir que sí i vaig fer la meva proposta personal a l'OIPEP i vaig passar tots els tràmits de l'OIPEP i vaig parar a Bèlgica. Una volta sí, doncs tenia por per la preparació lingüística, però realment la meva llengua de treball era l'espanyol, per tant sempre ha estat l'espanyol i a l'hora de treballar no m'ha fet falta cap altra llengua. Sí que és veritat que jo tenia por per al meu dia a dia, perquè el meu nivell de francès és baixet, però estava enganyada, ja que ací a Gant parlen neerlandès i la majoria de la població l'anglès el parla de meravella, inclús millor que el francès. Per tant, en cap moment he tingut una situació que me vera jo condicionada per la llengua. La preparació cultural, és veritat que vaig estar d'Erasmus a Alemanya i si bé no és la mateixa cultura, s'assemblen bastant. Per tant, no m'ha resultat cap problema. Un poc adaptar-me al tema de reciclatge, ja que les bosses per a reciclar són diferents, però, vaja, no ha sigut un problema. Després, les condicions de vida, la vida és més cara que a Espanya, clar està, però estic molt contenta perquè Gant és una ciutat universitària i l'ambient és molt guai, ja que hi ha estudiants per tot, vull dir. Cada dos passes trobes estudiants i gent jove. I després, per les condicions de treball, ja m'ha comentat el meu tutor, abans de vindre, quines tasques solien requerir, per tant jo ja sabia què em podien demanar, i així ha sigut, vull dir, no m'he endut cap sorpresa, també sabia les hores que treballaria, i el que va estar molt bé és que la primera setmana vaig tindre reunió amb la coordinadora i altres professors que em donaren una llista de les tasques que podia fer per ajudar-los i em van deixar clar que jo fera les tasques que més m'interessaven i fins on poguera, que si tenia molta feina que avisara i diguera mira que no puc fer més i ja està. Que esperant que jo ajudara i mostrar interès, però que cap moment se m'exigiria res com a tal. Després, com a recomanacions, l'allotjament en Gant és molt difícil de trobar, així que tan pronte com sapigueu que voleu vindre, busqueu allotjament, busqueu en pàgines de Facebook, immobiliàries, si cal vingueu una setmana doncs abans i busqueu en un hotel mentrestant busqueu, perquè jo, per exemple, que he estat fent les pràctiques 2 mesos, ha estat molt difícil trobar alguna cosa. De normal, un semestre és més fàcil, però 2 mesos està complicat. I la vida social, el més fàcil jo crec que és registrar-se a la pàgina d'Erasmusu i posar quan estaràs així, què faràs, i a partir d'ahí et poses en contacte amb altra gent i aneu fent pinya, es crea un grup de WhatsApp, que està molt bé perquè tenim un grup de WhatsApp d'espanyols que si necessites alguna cosa o tens algun dubte, preguntes per ahí i sempre hi ha algú que et conteste. I sobretot els primers dies per a quedar i conèixer gent va molt bé. Jo estic molt contenta amb l'experiència, ja que he fet tasques, he estat en continu contacte amb l'estudiantat, ja que anava a les tasques a ajudar a escoltar com parlen les estudiants, aleshores corregíem, donàvem feedback i això estava molt bé. I després crec que m'ha anat molt bé tant a nivell professional com a personal. I he conegut a grans professionals de la traducció que mai m'hauria imaginat conèixer. Com a anècdota, he conegut a un dels investigadors que he esmentat no sé quantes voltes en el meu TFG i ara resulta que he tingut el plaer, no?, de posar-li cara i de tindre conversa amb ell sobre el tema. Així que això, espero que aquest vídeo us sigui d'ajuda i us anime a fer aquestes pràctiques.